La nit de dissabte a diumenge d'aquest cap de setmana teniu una cita per celebrar la cultura. Us convidem un any més a participar a la Nit dels Museus. Més de 30 centres a Barcelona i l'àrea metropolitana obren portes de 7 de la tarda a 1 de la matinada. Aquest any a la ciutat s'adhereixen a la iniciativa espais com el Recinte Modernista de Sant Pau o el Born Centre Cultural. Soldats, superherois i més pàgines plenes de tinta. És el que us espera al Saló del Còmic, que aquest any presenta com a exposició principal una mostra dedicada al còmic de temàtica bèl·lica. Un cop més, el Saló s'instal·la a Fira de Montjuïc, on trobareu, a més de les darreres novetats editorials, activitats, signatures d'autors i exposicions dedicades a Batman, Lobezno i Popeye. La cultura i el disseny digital es troben aquests dies al Disseny Hub, en una nova edició de l'OFF Festival. La trobada us convida a veure i viure les propostes més trencadores a través de conferències, espectacles, exposicions, projeccions animades, instal·lacions interactives i molt més. I diumenge no podeu faltar a la Festa Solidària Un Cop de Mà, que se celebra al Tibidabo. Organitzada per la Fundació Real Dreams i l'Ajuntament, la festa presenta la tasca que realitzen diferents ONGs. A més, compta amb un ambaixador de luxe, Carles Puyol. Ja veieu que teniu molt per fer. Feu la vostra tria i gaudiu del cap de setmana.